Hola, bon dia. Soc Joan Salelles i seré l'instructor de la part Arduino d'este curset d'automatització i control amb Arduino i ESP32. En este primer vídeo el que farem serà instal·lar l'IDE sobre Windows i després comprovarem que tot funciona bé. Com el meu sistema és un Linux, per a demostrar-vos com instal·lar l'IDE en Windows he preparat una màquina virtual que tinc ací i ho farem sobre ella. En el curset d'aules vos he posat l'enllaç per anar a la pàgina d'Arduino on descarregar-nos els instal·ladors de l'IDE. Els instal·ladors per a Windows els tenim ací i si podeu veure és per a sistemes de 64 bits. El sistema operatiu ha de ser de 64 bits. Si el vostre sistema operatiu fora de 32, hauríeu de baixar en la pàgina i anar a buscar la versió anterior de l'IDE, la versió 1.8, que esta sí que està per a sistemes de 32 bits. Per saber si el vostre sistema operatiu és de 64 o 32 bits, podeu anar a la configuració del sistema i en l'apartat sistema, en quant a, o suposo que en castellà serà acerca de, teniu si el sistema Windows és de 64 o de 32 bits. Igualment, en el cas de l'instal·lador per a Windows ven dos formats, en format executable normal, diguem, i en format MSI de Microsoft Installer. Jo he provat els dos i la veritat no sé quina diferència pugui haver. Els dos permeten instal·lar-se i són la mateixa versió. Bé, una vegada descarregats, jo me'ls havia descarregat abans, m'he descarregat els dos, però vaig a fer servir per a instal·lar la versió EXE en comptes de la versió MSI. Li fem doble clic per a que s'executi l'instal·lador, acceptem llicències, vaig instal·lar-ho per a tots els usuaris del sistema, li dono permís de que modifiqui el sistema, torna a demanar-me llicències, no sé per què, serà una llicència diferent, i li diem que instal·le. Bé, han passat uns quants minuts i l'instal·lador ja ha fet la seva faena i tenim l'IDE d'Arduino instal·lat en el sistema. Vaig a desmarcar aquesta caselleta per a que no execute l'Arduino, ara només tanca l'instal·lador. Li dic que ha acabat, això vaig a minimitzar-ho perquè ja no ho necessitaré i així tenim l'accés directe a l'IDE d'Arduino. Anem a executar-lo per primera vegada. Està un ratet més llarg de l'habitual perquè la primera vegada que s'executa alguna aplicació sol tardar una miqueta més. Ara està descarregant des d'internet algunes noves versions de les llibreries que té incloses i així tenim l'Arduino IDE versió 2.0.3. Si veieu, l'Arduino l'ha instal·lat en els menús, en la interface del programa, tot en anglès. Si voleu canviar l'idioma, en el menú File teniu les preferències on podeu canviar l'aspecte que té l'aplicació en general, el tipus de lletra que aneu a gastar per a l'editor, etc. I entre ells podeu canviar l'idioma. Jo vaig a deixar-ho en anglès. I anem a passar ja a fer proves per comprovar que funciona tot bé. Me'n vaig al menú fitxer i vaig a traure un exemple de lo que s'anomena el programa Holamon. Això de Holamon ve de la història del llenguatge de programació C, que el primer programa que es va fer per a demostrar que el compilador funcionava i això era un programa
que simplement imprimia per pantalla la frase Hola món. I és costum que a partir d'ara, quan aprens a programar en un llenguatge, pues el primer programa que facis siga eixe. En el cas de l'Arduino, com que no tenim pantalla, el programa Hola món és l'intermitent, el que simplement fa que un LED connectat a un pin faci un intermitent. Bé, vaig a passar a esta visualització. Així ara deveu d'estar veient un Arduino Uno i les plaques Arduino, totes elles, tots els models, tenen un LED, que és este d'ací, que veieu marcat en una L, que està connectat directament a un dels pins d'eixida. En el cas de l'Arduino Uno, aquest pin és el pin 13, és a dir, en el pin 13, quan posem un 1, el LED este s'encendrà. Doncs anem a utilitzar este LED per a comprovar que el funcionament de l'IDE i la comunicació amb la placa. Vaig a procedir a enxufar l'Arduino al port USB. Com que estic en una màquina virtual, quan jo l'enxufe al port USB a la màquina física, li he de donar pas en este botonet. Els dispositius USB que tinc en la màquina física els he de, diguem, connectar virtualment, marcant este botonet. Si el marque, el Windows l'ha reconegut, ha fet clic, podem veure en l'administrador de dispositius que l'ha reconegut i a quin port l'ha connectat. Si tenim l'Arduino Uno connectat al COM4. Pues una vegada connectat, així en el desplegable este, que és una cosa nova del IDE 2.0, el tenim així. El seleccionem, ens diu així baix en la línia d'estat que ja el tenim connectat, Arduino Uno en el port COM4. Així veieu el LED que està fent intermitències, però això és del programa que tenia ja abans connectat. Vaig a carregar el programa que em farà que el LED comenci a fer intermitències d'un segon de durada. Li dic així en esta fletxeta que carregui el programa a la placa, primer compila i després carrega. Una vegada carregat, si veieu, el LED ha canviat la seva cadència, és a dir, que tot ha funcionat correctament. Així en l'IDE se'ns ha obert la consola de connexió on ens diu, on ens eixiria en roig en el cas de que hi hagués algun error. Com veieu, només ens dona informació bàsica de l'esquetx que acabem de carregar i com està tot en blanc, vol dir que tot ha anat bé. En este botonet podem amagar el plafó este d'estat. I així tenim dos notificacions que seran que ha fet una compilació i a continuació ha fet una pujada a la placa. Per veure el tema dels famosos drivers, vaig a fer proves en este Arduino que tinc així. Això és un Arduino Nano, però el fet l'important no és que siga un nano és simplement un altre model de placa, però és molt semblant a l'Arduino Uno. Té bàsicament el mateix processador, les mateixes memòries, és molt semblant a l'Arduino Uno pel que fa a potència i això. Simplement que este té un format que és més còmode per a treballar en plaques protoboard i té dos entrades analògiques més que el Modelo 1. El fet de gastar este és principalment perquè este és un modelo d'Arduino que és un clon xinès. És un clon, alguns els anomena Arduinos pirates, però en realitat no són pirates, és perfectament legal perquè els Arduino
estan sota llicència de hardware lliure. Qualsevol pot agafar els planos i fabricar-se els seus propis Arduinos compatibles. Bé, el que vos dia és que és un clon d'estos barats perquè el xip que canvia la comunicació sèrie que té el processador en USB és este que veieu ací, que és un xip CH340. Este xip el van traure uns fabricants xinesos per a permetre baixar bastant el preu dels Arduinos. Trobareu Arduinos nanos o megues o unos en este xip. Es diuen Arduinos amb xip CH340. I el cas és que, a diferència d'este, este té el xip, diguem, original que portaven els Arduinos per a conversió a USB. És este d'ací. Este s'anomena FTDI. Bé, el cas és que els Windows, les versions de Windows, no tenien drivers per a aquest tipus de xip. Per això, per a utilitzar aquestes plaques, n'hi havia que instal·lar en Windows uns drivers per a que reconegueren correctament el xip CH340. Per això vull fer proves en este Arduino, que és un Arduino que tinga CH340. Vaig a procedir a desconnectar l'Arduino Uno i connectar el Nano en el 340. Ja el tinc connectat, s'han enxufat les llumetes. Si veieu, té un programa allà que està fent intermitent el LED. El que farem serà canviar-li la cadència de la intermitència per comprovar que tot va bé. Una vegada l'he connectat, recordeu que com estic en màquina virtual, li he de passar cap a dins. Veieu, ahir ja veig que és un xip 340 perquè este és el fabricant, Kingen. Si li done pas, veieu, el Windows ha pitat com a que l'ha reconegut. Vaig a veure-ho en l'administrador de dispositius. Així el tenim. I em diu que és un CH340, és a dir, el que estic demostrant-vos en això és que es veu que en la versió 2.0 de l'IDE ja venen inclosos els drivers del CH340, ja no fa falta instal·lar aquests drivers a banda. De tota manera, per a aquells que no pugueu instal·lar la versió 2.0, jo en el curset d'aules vos deixaré l'enllaç per a descarregar-vos els drivers estos i informació sobre com instal·lar. Bé, una vegada connectat i reconegut, si veieu, no m'ha canviat això perquè al ser un Arduino d'estos barats no el reconeix com a tal. N'hi ha que dir-li manualment, bé a través d'ací, que podries dir-li ahir buscar la placa i veure en quin port està connectat, o bé a través del menú. A mi m'agrada més fer-ho a través del menú. Li dic que la placa és una Arduino Nano i està connectat en el port COM3. En el cas dels Arduino Nano apareix este submenú que en el meu cas, això ho explicaré més endavant en el curset, en el meu cas és un new bootloader, no old que posa així. Una vegada connectat, anem a canviar-li la cadència del LED, vaig a posar-li 100 en comptes de 1000, per a que es noti que ha pujat un programa diferent, i vaig a pujar-ho. Compila i carrega, i així veieu ja com l'Arduino Nano en CH340 funciona perfectament. Bé, això és tot.